Hola, faig aquest vídeo per donar la meva versió dels fets que van passar el dia 9 i 10 al meu treball. Em dic Jaume Abad, com molts sabreu. Va passar una situació per la qual ja he pagat, m'he quedat sense treball. Jo estava treballant al centre comercial Illa Diagonal en un petit estand de cubs de Rubik. Va passar el senyor Xavier García Albiol i per la meva tonteria, la meva impulsivitat, digue-li com vulguis, i per voler fer una broma doncs la vaig cagar. Vaig posar una fotografia amb ell, faltant-li el respecte, cosa que considero greu. El dia 9, cosa de les 4 de la tarda, vaig posar la foto a les meves xarxes socials, incloent Twitter, i vaig etiquetar el senyor Albiol per error. Als 15-20 minuts va aparèixer el senyor Albiol, tot xulesco, per dir-ho d'alguna manera, amenaçant en parlar amb els meus superiors i amb direcció del centre comercial no sé si per prendre represàlies, si pel que fos. Es va dedicar a fer fotos al meu stand, sense cap problema, també vaig a dir, i bueno, això va ser el que va passar. També haig de recordar que instantàniament que ell marxés de l'stand, jo vaig demanar disculpes ja per començar, i segon, tal com va marxar, vaig publicar 4 tuits de disculpa públics, i ell, no sé si en el seu afany de poder, doncs em va bloquejar. Poc després de l'aparició del senyor Albiol vaig enviar uns missatges al grup comú del treball, al grup de cúbics, explicant el que havia passat, que havia vingut el senyor Albiol, que havia passat tot això, i a més, per tant, tots els integrants del grup, incloent els meus companys i el meu superior, tenien constància de tot el que havia passat. Una estona més tard, el meu superior es va dirigir a l'Illa, a l'estand de cubs, i va estar parlant amb mi, em va fer una advertència verbal dient-me que el que havia fet estava molt malament, que em passava una, em passava aquesta, però que no me'n passaria una tercera. Per tant, ell, tot i coneixent els fets, em va fer una renovació del contracte per 2 mesos més de treball. Per tant, no només estava comptant amb mi, sinó que les càmeres de l'Illa poden comprovar que tot el que dic és cert. El dia següent, el meu superior ve al treball plorant, dient-me que tenia molt males notícies per mi. Deia que havia rebut pressions de la direcció del centre comercial i que havia d'escollir entre Jaume o Cúbics, paraules textuals. Evidentment, ell va vetllar per la seva empresa, cosa que considero lògica i òbvia, però em sembla bastant greu i bastant fort que el senyor Albiol s'hagués dirigit a la direcció del centre comercial i aquesta hagués fet xantatge al meu jefe. El senyor Albiol, ahir al matí, va tindre una entrevista a TV3, en la qual va obviar, primer, les meves disculpes i segon, va negar el fet d'haver anat a direcció a parlar. Vostè no va parlar amb els seus... Jo no he parlat amb ningú ni he arribat a fer la carta perquè això va ser a 24 hores. Jo no tinc ni idea perquè a mi això va passar el dilluns i jo no he tingut temps de fer la carta, que l'hagués fet, que l'hagués fet la carta a la direcció d'aquesta empresa explicant els fets i adjuntant la informació. Però a partir d'aquí jo no sé quins problemes pugui tindre aquesta persona o no, i tampoc no és de la meva incumbència. Cosa que és impossible, ja que totes les meves xarxes socials són completament tancades i és impossible que la Illa s'hagués enterat de la meva publicació, a no ser que ell hagués anat. Un detall per acabar és que el lloc on jo treballava és un petit estand mòbil, és un lloc petitet al mig de la Illa, és a dir, no és un local físic, és un petit lloc mòbil que s'ha d'anar renovant al llarg dels mesos. Sigui un contracte de 3, 6, 12 mesos. El tema és que s'havia de renovar al març i casualment, és molta casualitat i és molt curiós aquesta casualitat, que precisament ahir s'hagués renovat l'estand durant un any, cosa que certificaria les pressions que va rebre el meu jefe, a les quals si es desentenia completament de mi, a ell li feien la renovació. Res més. Ja per acabar volia donar les gràcies a tothom que m'ha donat el seu suport i volia dir que dono el tema per tancat, ja que penso que aquestes lluites no es poden guanyar, per desgràcia, contra gent de tant poder com el senyor Albiol, contra institucions tan poderoses com el centre comercial de la Illa. Aquestes lluites són impossibles de guanyar, però tot i així m'agradaria fer èmfasi en que la veritat és la veritat, és única i tant el senyor Albiol com la direcció del centre comercial van dir una mentida.